web has detingut una de les veus més respectades. El passat dimecres 17 de novembre, l'ANC de Molins de Rei va celebrar una xerrada sota el títol Procés independentista on som. L'acte va estar protagonitzat pel periodista i director de VilaWeb, Vicent Partal, qui va traçar un recorregut del procés independentista fins a arribar al moment actual. En Jaume Miquel, membre de l'ANC de Molins de Rei, ens va explicar que són xerrades que s'organitzen per aprendre. Avui tenim en Vicent Partal perquè creiem que és una persona, potser un il·lustre de la societat catalana i molt il·lustrat, una de les persones amb més coneixements probablement del procés independentista. Aquestes xerrades les fem per aprendre. I jo crec que avui, com el darrer dia amb l'Albano, avui tindrem oportunitat d'aprendre moltíssimes coses. Vicent Partal va fer una extensa xerrada al voltant dels 11 anys que portem de procés. Va explicar els canvis socials i polítics que s'han produït durant aquesta dècada fins a arribar a l'actualitat, un moment molt complicat. Segons Partal, la clau actual del procés és abandonar l'autonomia per construir la república. Però precisament els errors que es van cometre el 2017 aparentment ara es poden solucionar a partir d'aquesta nova visió de la jugada que implica la Constitució, que el Consell per la República es convertisca, diguem, en la representació de la minoria nacional catalana. Vicent va afegir que la Constitució de l'Assemblea de Representants i, per tant, haver completat el que seria el Consell per la República obre una perspectiva nova per corregir els errors que es van cometre l'any 2017. Què vol dir això des del punt de vista de com ho hem de fer ara? Mireu, jo de l'autonomia no espero res. A la independència no arribarem des de l'autonomia. Nosaltres el que hem de fer és carregar-nos l'autonomia per substituir-la per la república. I per tant, aquesta és una de les lliçons que jo crec que he après aquests 4 anys. Sota el nom Procés Independentista on som, l'ANC de Molins de Rei ha tornat a organitzar una conferència per seguir compartint coneixements sobre el moment en què vivim.